Benvinguts a l'Aldea de Gràcia, al magazín ultralocal del barri de Gràcia, amb l'Israel Ros i el Rubén Tamayo. Merci per venir. Bueno, moltíssimes... Sí, fes el xiscle, ¿no? Ah, no s'ha creix, bueno. Ha detallat, bueno. Ho faremos en pospo, tranquil. Bueno, estem aquí en directe des de la bodega Cal Pep, la millor bodega del món. La millor bodega del món, al carrer Verdi 141, la nostra segona casa, no et sembla? Sí. O sigui, moltes gràcies, sobretot a la gent que hem vingut aquí, per estar aquí amb nosaltres a l'hora del vermutet. Esperem que consumiu molt per tal de que la Griselda estigui contenta. Un fort aplaudiment també a la Griselda, la jefa. Ama i senyora del lugar. Ama i senyora del lugar. Ara el xisclet. Vale. Aquest programa es pot fer gràcies a Ràdio Gràcia i a iGràcia, que aquí Juan Carlos, el tècnic de so, han fet una aplicació pel mòbil que us demanaria que la baixeu ara. Baixeu-la. No et fan cas, No cal, ara no cal. Al mòbil. Vale, bueno. Al Play Store, nadie saca el mòbil, Nadie saca el mòbil, no tens autoritat. No tens autoritat, Rubén. Bueno, aquest senyor d'aquí raro que us està parlant és el Rubén Tamayo, el meu company. Un fort aplaudiment. I ell és l'Israel Ros. I jo sóc l'Israel Ros. Alma mater del projecte. Alma mater, no sé què vol dir això, però espero que vulgui dir que som els directors i guionistes d'aquest programa. Esteu escoltant l'Aldea de Gràcia, per qui no ho sàpiga, per qui tingueu una mica de context. Nosaltres el que fem és el programa en directe des d'un lloc emblemàtic de Gràcia. Evidentment, el Cal Pep és la bodega més antiga, jo diria, pràcticament, no sé si del món, però de Barcelona, segurament. Del món. I bueno, expliquem les notícies del barri des d'un punt de vista una mica diferent. Vale? Sí. O sigui, ja demanem perdó per avançat, no? Sí, perdó. Bueno, et sembla que... Primera notícia, no? Vale, que sapigueu que el guió d'aquest programa... No tiene el valor... No, home, no. L'ha fet una punyalada trapera, eso. L'ha fet el Rubén. Claro, si no us agrada, pues soy yo. Si us agrada algo, és ell. Vale, i a l'última meitat, després de repassar les notícies, tindrem dos convidats, bueno, de categoria mundial, també. He de dir que yo no los conozco. No los conoces. No sé quiénes son. Bueno, ya los conocerás. ¿Cómo se llamaban? ¿Cómo se llaman? Andrés Herrera y Elisabet Casanova. ¡Un fort aplaudiment! Bueno, ara sí, comencem amb les notícies. Amb les notícies. I venga, vamos para allá. Vale. Vamos. Pues venga, sube. Sube. Bueno, comencem amb la primera notícia del programa. Segons informa l'Independent de Gràcia, aquest diari mític. D'aquí, sí. D'aquí. Cantera de molts periodistes, Sí, és tu vas dir un dia el New York Times. El Wall Street Journal de Gràcia. De Gràcia, sí. Pues la primera notícia diu que el mossèn de la parròquia de Sant Jordi de Vallcarca ha presentat un llibre que promou una manera viril de viure. Vale. El llibre, atenció al títol, es diu, en castellano, evidentment, Nosotros, palestra ascètica para hombres. Home. Que diu que aquest llibre explica la manera habitable de ser home a ulls de Crist. Toma ahí. Què et sembla aquesta notícia? Has llegit el llibre? Tu que llegeixes tant? No. Tu coneixies el llibre, Juan Carlos? Tu, Juan Carlos? No, el Juan Carlos no coneixia el llibre. No. No està en Amazon. No he buscat, si està en Amazon. És que él és de ebook. Solo ebook. ¿Eres estas personas asquerosas? Hòsties, no ets de fiar, No ets de fiar. Bueno, clar, tot... És veritat. És el tècnic. El tècnic és tecnològic. Bueno, ja hem agafat un bon tècnic. Bueno, i... Què passa? La veritat és que en aquest programa tenim moltes connexions amb el barri, volem donar punts de vista des de tots els puestos, com a Filmin. Bueno, en fi. Filmin. I bueno, tenim amb nosaltres a l'autor del llibre i el mossèn de la parròquia, l'Antonio González Mir. Un fort aplaudiment? Ja veremos. Bueno. Hola, germans
germanes, agraït a Déu, per estar aquí. Què vols, xato? Bueno, tinc missa, ara, missa d'una. Moltes gràcies per venir, mossèn. Bueno, no sé si has llegit l'article de l'Independent de Gràcia, però quina opinió té que diu que la vostra parròquia és d'extrema dreta? Quina és la seva opinió? La meva opinió és que si fóssim una parròquia atea, no dirien el mateix. Sempre s'ataca a l'extrema dreta. A l'ateisme no se li ataca nunca. Bueno, no sé, jo crec que és una mica exagerada aquesta opció. Bueno, és la teva opinió. Vale. Germà. Bueno, Fill. Li volia dir, perquè pel que sembla, pel que he llegit a l'article, s'està posant... O sigui, sou populars arreu del món, a la parròquia, que ve gent de tot el món a veure'l. Sí. Creu que s'ha posat de moda el ser cristià? Sí, últimament el cristianisme s'està posant de moda i és algo que a mi em trempa. Com que li... Perdó pel... Com que li trempa? Em trempa, me la pone dura. Podria... No, ostres, això és una mica raro, que el cristianisme li posi dura. Sí, perquè ara estem fent això, una manera viril de viure des del cristianisme. Vale, ok. Ser home. Ser home. Jesucrist... Això és una mica... Disculpi, Jesucrist... No, perdona, germà. És una mica homosexual, Jesucrist va ser el primer crossfitero del món. Ah, sí? Sí, clar, ell portava la creu a sobre per posar-se en forma. Ah, clar. Okay. I això li posa dura, no? Un home suant, fent exercici, li posa dura. No, un home sent un home. Que ara últimament ja, bueno... cosetes. Bueno, jo també li estava preguntant si s'està ficant de moda ser cristià perquè tenim l'exemple clar de la Rosalia, que ha fet un gir amb aquest últim disc, la promoció amb Lux. Sí. Que li agrada també... No m'agrada Lux. No li agrada Lux, el disc de la Rosalia? No, jo soc més de Motomami. Ah, per què? Perquè ella ensenyava més carn. Hombre, bueno, vamos a ver, ok. Vostè és un mossèn... Bueno, ja està, vale, ok. Ja ho tenim. Ja, sí, vale, ok. No sé per què té el tema, perquè vostè ja sabem de quin peu calça. Hem de ser virils, germà. Sí, massa virils. Bueno, expliqui'ns una mica de què va el seu llibre. El llibre proposa una manera cristiana de ser home, de ser un home de veritat. Podria posar algun exemple? Sí, de fet tinc los nuevos 10 mandamientos de la iglesia viril. Ah, vale. Sí. Ok. Y ponme rever, Juan Carlos. Vale, disculpe, yo ahora callo y le dejo a usted. Germans, germanes, com sabeu, hi ha 10 manaments. No se sent? Sí que se sent. Germanes, seguiu el cor. Los nuevos 10 mandamientos los haré en español para que nos entienda todo el mundo, ¿de acuerdo? Primer mandamiento, amarás a Dios sobre todas las cosas, pero sin mariconadas. No usarás el nombre de Dios en vano, salvo para cagarte en Dios. Porque si la otra opción es me cachis en la mar, es un poquito homosexual. Vale, ok. Santificarás las fiestas, sobre todo si hay churris. Honrarás a tu padre, a tu madre, dile que te haga la cena. Pero, ¿cómo dices estas cosas, por favor? No matarás, pero una buena hostia a temps. No cometerás actos impuros, como votar a Pedro Sánchez. Pero, por ejemplo, a ver, vamos a ver. No levantarás falso testimonio, levantarás pesas. ¿Falta mucho, caballero? No, falta mucho, es que son 10. Me meto en el rever, Yo ya lo sé que estoy metido en el rever, pero creo que es el momento de... La última. No, ¿la última? Sí, la última. ¿Me lo promete? No, jurado. No. Bueno. ¿Jurado por Dios? No, por Dios. La última, caballero. Sí, la última. No codiciarás a la mujer del prójimo, a no ser que tenga las tetas... Vale, ok, vale, muy bien, muchas gràcies. Moltes gràcies. Tornem al jingle de les notícies, sisplau, perquè anem a parlar d'un altre tema totalment diferent, Disculpeu el que ha succeït ara, Muy bien. Sí, subimos la música... Ay, porque sí, con el cura yo. Sí, está subiendo la música. Yo quiero... Vale. Bueno, sí,
bé, jo volia dir una cosa On estaves tu? del mossèn. Jo On està? estava pixant. Ah, vale. Que Vale, ok. jo soc creient. Sí? Sí. D'aquesta, del CrossFit? No, Ok. vull dir que aquest tio no representa el cristianisme. Vale, ¿y qué representa? Pues, su A unos polla, jo què sé. gilipollas, ¿no? Unos normales. Sí. A unos hijos de puta. Sí. Vale, Sí. Ok. Hòsties. Jo no sé per què l'has convidat, però bueno, en fi. No, jo Bueno, no anem a canviar de tema, Sí, per favor. completament, si em sembla, Ui, vamos tarde. perquè bueno, vull treure una notícia a col·lisió. Volem donar visibilitat a un col·lectiu que cada vegada són més i gràcies a un estudi que hem llegit al diari ABC, bueno, tiene lo bueno y lo malo, pero sí que ens fem ressò d'una notícia que diu: España encabeza el ranking mundial de países con más calvos. Hòstia. ¡Viva! Un aplauso, ¿no? Wow. Mira, vaya. Bueno, a l'aldea de... Molt bé, germà, molt bé. No, usted váyase ja. Volem representar els valors d'acollida aquí a l'aldea, de què és Gràcia, no? Que sempre donem la benvinguda Clar, és a tothom. Una terra d'acollida. I llavors jo el que voldria és no tenir pèls a la llengua. Ni al cap, tampoc. I jo sé que aquesta notícia està una mica agafada pels pèls, ok? Però... Estamos en chistes de calvos, ¿eh? Estamos en chistes de calvos. Vale. És per això que hem convidat Sí. a un calb aquí en directe, que no és ni més ni menys que el nostre tècnic de so. Voy a por él. Vale, Juan Carlos, vas a pillar. Hola. Hola, Juan Chistes Carlos. de calvos, ¿eh? Siglo Chiste. XXI, señores. Hola. ¿Cómo estás, Juan Carlos? Voy a girar la cámara. Uy, qué raro es esto, ¿no? Vale, ya estamos ahí. Estás ahí en plan. Esto está improvisado, esto está improvisado. Bueno, sí. Te Como cojo el todo, micro. chato. Yo llevo todo el rato dando la espalda, venga. Bueno, ¿cómo te sientes siendo el calvo oficial de este programa? A ver, yo todavía no lo he aceptado. Vale. Me voy a quitar los auriculares porque Sí. yo todavía no lo he aceptado porque en realidad yo lo que estoy es rapado. Ah, Esto lo digo en casa, lo que pasa es que tengo un problema, si se ve en la cámara se ve. sí. Aquí tengo como un Tienes poco como la pista de aterrizaje. La peste de aterrizaje de las Claro. moscas, ¿eh? Claro, y el pelo como que marca un poco los límites. Ujú. Entonces, tengo un colega en Madrid, también de derechas, pero buena gente, ¿eh? Vale, sí, no se También puede lo sabe. tener todo. Y también, bueno, como que también, Almusén era una amiga, vale. Y me dijo que la acompañara a Turquía en su momento. ¿Qué dices? Me dijo, tú si a ti te sale aquí, como me daba Es esperanza. verdad que ¿no? tienes pelusilla. Sí. Sí. Y entonces yo dije, no, a ver, en catalán, ¿no? Y claro, es que es mi colega de Madrid. Ya, también es verdad. Y claro, yo iba a decir, no, tío, yo lo llevo bien, Molt bé. pero no es verdad. No ho portes bé? No. Jo t'anava a preguntar quan te'n vas adonar que eres calb. Això té una història molt maca, que va ser el Covid. El Covid? Sí. Se't va caure el pèl? Sí, us Les vacunes? d'Anna Sagasti, que es ficava el cabell. Hòstia, Vale? mítico el calvo. Llavors jo ho portava molt en el Sagasti, però bueno, de fet, després del muntatge podem fer algun element gràfic perquè la gent vegi. Ok. ¿Vale? Llavors, nosotros al COVID teníem la bombolla a l'oficina, o sigui, nos poníamos hasta el culo en la office, ¿vale? Molt bé. Perquè no hi ha feina. Clar, no havia feina, tothom estava no, allà tal, Vale. i anàvem a la office, no? Si passava algun policia ens amagaven, ens ficàvem a la office, vale. I en una d'aquestes, la Míriam, la meva parella, i una amiga em van fer signar, però estaven borratxes i jo tampoc, vull dir, no sabia el que posava, jo vaig signar. De cop la Míriam desapareix, torna amb una màquina de tallar el cabell. Un dia. Això és real, o sigui, és real. I tú siéntate ahí. Y claro, yo soy una persona que, veus? Sí que Com dius, faci. puja el volum, Sí. i jo el vaig... Sí. I em vaig seure allà i nyaca, em van rapar, i des d'aquell dia, doncs, rapat. Passa que avui no m'he rapat. Avui no t'has tocava mudat, rapar-me, sí. És veritat que no estaves pensat que sortissis per càmera, llavors Ja. no calia estar guapo. O sigui, jo pensava que sí, però vull dir, però al final, bueno, no passa res, perquè al muntatge el que farem és ficar una foto meva, la de l'Insta, que salgo bien. Vale. Tiene Em 20 años, volia pues, preguntar salgo una cosa, una curiositat Sí. que jo tinc com no calb absolut, que és que... bien. Bueno, no, et dic una cosa, Ojo. de buen rollo, ¿eh? No me jodas. De buen rollo y con el permiso me de la jodas. gente. Te he visto antes de hacerte la coletica, No me jodas. en plan, ¿sabes? No me jodas. Y se No te, em ve, fotis. se te ve el cartón, tete. Hòstia. De buen rollo, ¿eh? De buen rollo. No passa res. Tanquem el programa, l'aldea s'acaba. No, tranquil. Deixem de matar en directe. Tranquil, no passa res.
Bueno, jo t'anava a preguntar Sí. que tu quan veus un altre calp al carrer, teniu alguna salutació secreta o alguna cosa? Jo com futuro calvo ho tinc que saber ja. Hi ha un tema de pique, o sigui, depèn, no? Perquè hi ha com nivells de calvo. Llavors, el que està com molt afaitat, molt currat, no sé què, és com, uah. I el otro hace como te entra, no? Ah, Sí. Us reconeixeu entre vosaltres. Totalment. De fet... veus algú per aquí? De fet, bueno, ara perquè estic d'esquena, però no, d'aquí la penya tothom té que haver... company! Fora aplaudiment! I a part, mira, què li passa a aquest? Tenia gorra, eh? No, però està com molt rapat i se'l veu millor els ulls. Mira quins ulls més macos té aquest noi. Guapo! Estem d'acord, no? Sí o no? Un aplaudiment. Clar. Llavors, és el que passa, no? Que els calps, llavors hi ha coses que, no? Pierdes por un lado, ganas por otro. Sí, vull dir. Bueno, una mica va per aquí. Vale. Hem desenvolupat, saps els dofins que tenen com lo de les ondes? Sí, no? Que... Pues hem desenvolupat una cosa així. I ja, per acabar, Sí. Jo volia preguntar-te, a Digue'm. quin calp famós t'agradaria semblar-te? A puc donar opcions? Calp famós. A puc donar Com es opcions? diu el de TV3 que abans tenia com rinxos sense barba i ara és al revés, que fa un concurs per les tardes de preguntes. el del Ara té tiempo? la barba i tot calvo. Sí, no? Pot ser aquest. Us sona o no? Hòstia. És que jo dels noms tinc un... Bueno, que de joven... Ja, pasé por lo que con sea. todo y no... no. El Josep Ferrer? Sí, jo crec que sí. Aquest tio... Sí, aquest. Aquest senyor m'agrada perquè jo el vaig conèixer con la carica afeitada i sus rinxos. I després un bon dia veig que està tot calp i amb barba. Diu, ¿qué cabrón? ¿Cómo lo ha jugado? Molt I bé. dije bien. Calvo Però con barba, no? Sí. Una mica... El cabell no, Aquest no desapareix, es desplaça, no? O sigui, aquest és el concepte. Aquí hi ha un problema també perquè jo a l'esquena comença... Vale, ja està. Sí. Bueno, moltíssimes gràcies per Juan Carlos, per ser el nostre tècnic, moltíssimes A gràcies vosaltres. per ser calp y que te Próxim den por día- culo por próxim- llamarme calvo, ¿eh? También No, te lo calvo tengo que no, decir, ¿eh? no, yo te digo, también vete haciendo la idea, en casa no te lo dirán, No, la verdad es que no. claro. Pues estoy de acuerdo, ¿no? Que, Bueno, bueno, hay un poco continuem de el programa, Rubén, Venga, sisplau, agafa Vale, la música. sisplau. Gràcies. Molt bé, merci per... Joder. A la tumba espera llegar. Ponte peluca, ponte la peluca ya. Si pierdes tu pelo es muy normal. Los árboles pierden sus hojas también. Tú no te preocupes por tan estupidez, pero si de ello te quieres curar, ponte peluca, ponte la peluca ya. Vaya, quina intensitat de programa, eh? Ui. La de coses que estem descobrint Muchas. del barri, no? Sí. Estem descobrint que hi ha fatxes al barri, estem descobrint que Hi ha calps. aviat hi ha un nou calp al barri, Sí. que seré jo. Sí. En fi, ja me l'olia, però bueno. Bueno, passa en fi, res, tio. Em raparé. No es pot ser perfecte. Potser el primer programa estic rapat, eh? Jo m'estic quedant calp del turmell. Que s'escolta, em diuen. Del turmell m'estic quedant calp. Com que del tomat estàs Del cantant? roce de los calcetines estoy perdiendo... Sí, 2 dedicos de pelo. Hòstia. Però bueno. Això és bastant comú. Bueno, et sembla si fem ja l'última notícia? Sí, porque tenemos cosas por delante, ¿eh? Sí, Titu? sí, la veritat que Vale. volem fer... Pues Anem amb l'última notícia ja, eh? Vinga. destacada. I és Vinga. que, bueno, Gràcia, avui, que és el 31 de gener, Sí. celebra una de les festes més grans que té el barri, Sí. que són ni més ni menys que els foguerons de Sa Pobla. Molt bé. Ok, Bien. Ara en viu Sí. estem a 31 de gener i encara ja portem uns dies de foguerons, però avui és com la nit La nit grossa. la nit grossa, no? Sí. I podeu gaudir de la festa ara quan sortiu d'aquí. Crec que aquesta és una resposta que ja sé, però coneixeu els foguerons de Mallorca, aquí? Sí, no? Sí, tu la coneixes, Elisabet? Coneixes els foguerons de Mallorca? Sí? Després ens explicaràs per què. Perquè nosaltres no teníem molta idea i és per això que hem volgut preguntar-li a si sou seguidors del programa, nosaltres tenim un mallorquí de capçalera que ja van convidar precisament quan van fer el programa a la plaça del Nord per les festes de Gràcia. Correcte. I bueno, volem donar la benvinguda a Giri McEnroe. Un fort aplaudiment. Hello. Bueno, Hello. com està? Molt bé, estic Sí? molt bé, aquí. Bueno, Sí, jo a l'aldea de Gràcia. li volia preguntar, que es diu Giri McEnroe. Gary. Ah,
No és Guiri. Gary. Guiri o Gary? Gary. Ah, Gary. Gary. Però li puc dir pronuncia Guiri, que és Guiri. més fàcil? Sí, home, Sí? i tant, clar. Vale, ok. Bueno, ens expliqui què en sap vostè dels foguerons. Clar, els foguerons venen de Mallorca, com jo, que, el meu accent és britànic, Vale. però és un accent que es porta molt a Mallorca. Sí, és veritat, però vostè no... Quant de temps porta vostè a Mallorca? No, jo sóc nascut a Mallorca, I per què parla així? perquè és un accent típic de Mallorca, Vale. l'accent britànic. No va fer balcònic ni res, es va donar un cop al cap i No, res, mai. Ok, Jo vale. volia dir que Mallorca està ple de guiris, És veritat? ple de putos alemans, tio. Bueno, Fan ok. puta ràbia. Sí, bueno, no passa res. Molt bé. Qui l'ha dit això? Que recomanem la de la plaça del Nord, clar. Ah, són de la plaça del Nord, aquesta Claro. gent. Hòstia, Sí, I que jo estaré allà després. és veritat. Ostres, tu vas estar el dia de la plaça del Nord. Es verdad. Sí, clar. Que nos tiraste cosas y todo, es verdad. Sí, claro, No pues, recuerdo. evidentment. Bueno, acabem la primera part del programa, sí, sí. Fiquem uns quants anuncis Sí, i fem una comencem mica- amb el plat gros del Ara programa. fem una pausa de 5 minuts, podeu Podeu consumir Bueno, a el que saco, queráis, si us plau, consumir i escolteu els anuncis que tenen la seva gràcia i tornem amb Elisabet Casanova i Andrés Herrera. Vamos! Vámonos. En inglés quiere decir polla. Digamos que Whiskey Dick es la polla. Para festejar, como cualquier otro día, Whiskey Dick, porque cualquier noche es perfecta para tomarte un buen pelotazo de Whiskey Dick. Whiskey Dick, somos la polla. ¿Necesita un chándal nuevo? No te lo pienses y cómprate uno de Nike. Ahora en la Roca del Valle, la nueva tienda Oule de Nike. Tenemos los mejores chándal a los mejores precios. Y de todos los colores. Blanco, negro, rojo y azules. Los verdes se nos han agotado. Y los amarillos no te lo compren, que da mala suerte. Recuerda, el nuevo Oule de la Roca del Valle. Para llegar solo necesita coger el metro, 2 autobuses y caminar tan solo 15 minutos. Recuerda, los mejores chándal, los chándal de Nike. Nike, you do it. Últimamente la vida te sabe a poco. Todo cuanto te rodea es un sinsabor. Desde DAM te animamos a que des un giro de 5,4 grados. Recupera el sentido de tu vida con la nueva Freedom con alcohol. Tu Freedom de siempre, pero con alcohol. Nueva Freedom con alcohol. Está fresquísima. Últimamente no tengo tiempo ni de ir a la librería para comprar mis libros favoritos. Hace 7 semanas que no voy a la biblioteca por culpa de mi trabajo. Mi mujer no lee nada porque dice que no hay librerías cercanas a nuestra casa. Es que tengo más cerca un bar que la biblioteca o que una librería, la verdad. Se acabaron las excusas de mierda. Si no lees, es porque no quieres. Porque nosotros tenemos la solución. La primera empresa de entrega de libros a domicilio. Miguel Deliver. Eliges en el catálogo que tenemos y te lo enviará un rider ipso facto a tu casa. Recuerda, Miguel Deliver. La literatura a un solo clic de tu casa. ¿Quieres viajar al extranjero, pero el resto de países te dan asco? No te preocupes, Elon Musk te entiende y tiene la solución final. SpaceX, viajes espaciales, viajes a la Luna y próximamente viajes al planeta rojo por tan solo $100 millones. Sí, tan solo $100 millones. Este San Valentín no sea imbécil y regala SpaceX, un regalo espacial que hará que tu parienta siempre vaya a Marte. ¿Harto de que te se cacharre el móvil cada 3x2? Cámbiate a iPhone.
En el Apple Store tenemos la mejor gama de iPhone, pasando por el iPhone 1, el iPhone 2 y el iPhone 3, así sucesivamente hasta el iPhone 13. El iPhone 5 no lo tenemos porque tiene una rima muy mala. Nos encontrará en la Apple Store de Plaza Cataluña, al lado de los niños con patinete, Vapor y Monster. Y recuerda, pídele a tu papá y a tu mamá que te compren un iPhone, el de la manzana mordida. ¿Tienes una empresa y quieres anunciarla en la radio? En Anunciamos tu Anuncio, anunciamos tu anuncio. Empresas pequeñas, empresas grandes, empresas medianas, autónomos, pymes, gobierno, sea lo que sea, en Anunciamos tu Anuncio, anunciamos tu anuncio. Este anuncio ha sido anunciado por Anunciamos tu Anuncio, donde anunciamos tu anuncio. En Anunciamos tu Anuncio no preparamos ninguna campaña de marketing, todo eso lo tiene que hacer el cliente. Bueno, ja tornem a estar aquí en directe. Ja tornem a estar aquí en directe des de la bodega Cal Pep. Moltíssimes gràcies a la gent que esteu aquí. Un fort aplaudiment, que s'escolti. Bueno, hem de dir la veritat, ja estem a la segona part del programa i hem de donar la benvinguda a dues persones molt especials i que, Rubén, recalco que jo no conec de res. Vale. Vale, Por eso te he preparado yo una mini biografía vale, de cada... sí. Ok. Vale. Qué profesional, Rubén, ¿eh? No estoy acostumbrado a esto. Ho sé, jo Vale, tampoc. ok. Bueno, vols donar la benvinguda amb ells i començo amb la biografia d'un d'ells, et sembla? Sí, vinga, benvinguts. Va. Però digues el seu nom. Andrés Herrera, Elisabet Casanova. Un aplaudiment. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per venir a aquest puesto, un dissabte, al migdia. Bueno, començaré amb la biografia que m'ha preparat el Rubén, de l'Andrés. Ok? Molt bé. Una mica, podem pujar la música una mica? Andrés Herrera, més conegut com Andrés, va néixer a Múrcia. Sí. Era dilluns i de petit va tenir una revelació que el canviaria per sempre. Una revelació gairebé mística, transformadora. Una revelació que no coneixem perquè no surt a la Wikipedia. Es va llicenciar a periodisme i va cobrir la Guerra del Golf, on va resultar ferit amb un esguins de turmell jugant un partit de bàdminton contra Saddam Hussein. El propi Saddam va ser qui el va animar a començar com a actor. És cert, això? Sí, i em van banar els turmells també. Pobre Saddam. Quin detall, quin detall. En tornar de la guerra va començar la seva meteòrica carrera interpretativa amb la participació en projectes com Sin tetas no hay paraíso, Sí. Los hombres de Paco, Sí. Pulseres vermelles, Episòdics, tot això són episòdics, sí. Pa negre, feia el pa, Vamos. Feia pa i feia negre. i Jo Adicto em feia també el pa, la farina, el Jo Adicto. No, el Jo Adicto ja era un addicte recuperat. Vale. Bueno, la meva època de glòria no es va veure, Jo Adicto. Ok, bueno. Y bueno, entra... Lo hace increíble, perdón. Sí, es que como ¿no? nadie lo va a decir, lo digo yo. Bueno, que se sàpiga que va guanyar un Gaudí i va ser nominat als Goya i jo crec que el millor premi que li van donar en tots aquests certàmens és que en tots els certàmens, a la barra lliure després, es va prendre un gin tònic de gratis. Un fort aplaudiment. És veritat, Andrés? Sí, era gratis, completament gratis. Vale. És alguna cosa que vulguis afegir d'aquesta biografia? No, és que està, no sé com ho heu fet, però està perfecte. Està perfecte, no, Rubén? Bueno, Elisabet, vaig amb la teva biografia. Ok, ui. Rubén, com ho veus fins aquí? Bé, no? Sí? No em dic res raro, no? Elisabet Casanovas, més coneguda com Elisabet, va néixer a Sabadell, després de lo dolor, com es diu. En només 8 anys va irrompre l'Institut del Teatre amb 3 obres de teatres que ella mateixa havia escrit amb la mà esquerra, per això no s'entenia res. Bueno. Anys més tard va estudiar la carrera de lletres, però no la va acabar perquè li van quedar pendents la lletra H, la lletra Z i la lletra W. És veritat, això, Elisabet? Sí, completament. Vale, ok. RIP. Diuen que un dia, mentre veia Aquí no hay quien viva, va decidir fer-se actriu.
La resta és història, no? Al seu currículum podem veure sèries com Merlí, Cites Barcelona, Doctor Portuondo i recentment al teatre, que és la teva casa, podríem dir, va fer una revisió del clàssic Mujercitas, al Teatre Lliure de Gràcia. Un fort aplaudiment, al teatre és la seva vida, Elisabet Casanova! Gràcies. Bueno, és això veritat, tot el que hem explicat? Sí, la primera part impecable. Vale. Podem afegir alguna cosa més? Elisabet? No, gràcies. És que m'han comentat, no, Rubén? Sí, que li agrada molt. Que li agrada molt que li diguen Elisabet. No, no, ara en sèrio. Com és la manera correcta? És que a mi això em fa molta gràcia, perquè quan vaig a Madrid sempre em diuen així, i Elisabet, i és molt curiós perquè no porta accent. I sempre penso, no lleva tilde. Però clar, supongo que ahí la gente se llama así. Castellaniza, no? Sí, no sé. Està bé, està tot bé al final. Ja ho has superat, no? Sí. Bueno, aquí et direm com et dius, que és Elisabet. Perquè estem a Gràcia. Bueno, Rubén, comencem amb l'entrevista. Sí, bueno, la primera pregunta, que és així com sempre... Bueno, sempre hem fet una entrevista només. Però sempre. És quina relació teniu amb el barri de Gràcia? Andrés? Sí. Doncs mira, jo tinc una relació molt xula amb el barri de Gràcia des de fa anys. De fet, vaig estar vivint un temps al carrer Guilleries número 10 i vaig ser molt feliç en allà i després, el barri ha canviat de manera que és difícil tornar al barri. Sí, no? Pel que sigui. Sí. I això, però és un barri al que vinc molt sovint, en el que faig diferents coses assíduament i m'agrada molt. Em sento una mica a casa. Una casa plena de guiris, però aquí... I tant. I tu, Elisabet, quina... Tu mas. Bueno, o sigui, jo és el barri on visc i és el barri on visc des de fa molts anys i el barri on he conegut, on també he crescut i tota la vintena i tot. Jo crec que ara mateix començo a tenir una relació oberta amb Gràcia. Per què? Estàs mirant altres puestos, potser, o què? Sí, igual me estoy fijando en... En Sants, de repente, no? Però sí, Gràcia és casa i és un barri que té moltes coses bones. Molt bé. Molt xulo. Bueno, recentment, Elisabet, has estat en una història bastant guapa, que és que has estat presentant els Premis Feroz. Com va anar això? Estàs contenta? És molt difícil presentar una gala. Sí, no? És profundament difícil, Imagino. Com va ser aquesta proposta? O sigui, com va ser la preparació per els Premis Feroz? Vas tenir que preparar-t'ho molt? Va ser una mica improvisat? Com va ser? Explica'ns. O sigui, hi havia un guió i al final, com tot procés, ens l'havíem d'aprendre i tal. I vam estar una setmana, uns dies allà, i és un guió que van haver-hi diferents canvis, perquè també era un guió que s'adaptava molt a quanta gent venia, tal i qual. Estava viu, el guió. Sí. Viu? Sí, també és una gala que organitzen l'Associació d'Informadors Cinematogràfics d'Espanya. Per tant, són uns premis que el periodisme, ells volen que hi tingui... Hi havia moltes referències a nivell periodístic i tot això, i volien que hi hagués bromes entre periodistes i tal i qual. Llavors, bueno, és molt difícil perquè requereix com una temperatura molt especial i que no s'assembla a res del que he fet fins ara. No sé si ho tornaria a fer, la veritat. Crec que em quedo amb el teatre i amb la ficció. Sí, Sí. Això és el que t'anava a preguntar, no? Si repetiries, però bueno. I tu has fet, Andrés, tu has fet alguna gala? Com a convidat, sí, però mai he presentat res. No, Però sí que he fet teatre, ara que me'n recordo. Ah, sí? Sí. Quan vas fer teatre? Robin Hood, el primer de primària? Una vegada. Sí, una vegada, i m'ho vaig passar molt bé. No, home, no, que t'hem vist. No, que sí. Lo del Raval. Hòstia, això és arqueologia del teatre. Sí, jo vaig fer Superraval. Superraval del Marc Martínez, del Marc Martínez, a l'any 2000. De fet, era una adaptació d'un text d'Eric Bogosian, que era un tio molt gamberro. I el Marc Martínez la va veure a Nova York, va voler fer-la a Barcelona en un moment amb la gent de la seva colla, on hi havia, jo què sé, el David Bagés, l'Edu Fernández, la Vicenta Ndongo, tot de gent de la seva quinta, diguéssim. I com 15 anys més tard, cap al 2002, va sorgir l'oportunitat de fer-ho, van fer una lectura de guió
al Teatre Llantiol, i allà ens ho van comprar i ho van produir, i va ser una de les coses més boniques que jo he fet en ma vida. Que bueno. Sí. Jo aniria, perquè veniu amb motiu de la peli El restaurant, però no sé si es veu aquí a la pantalla. Tenim aquí el pòster de la pel·lícula. Ja no me'n recordava. Claro. Hi ha gent de l'equip aquí, de la peli. Sí. Moltes gràcies per venir a prendre vermut. Sí, gràcies. I, bueno, parlem una mica de la peli, no? La peli és com postapocalíptica... Home, post no, jo crec que està en ple apocalipsi, no? La peli. De què va la peli? De agua. Va de agua. Que hi havia sequera, no, a la peli? Sí. I va ploure el rodatge com un demoni. Sí. Gracioso, eso también, ¿no? Sí. Jo he fet una reflexió, no és una reflexió, simplement que vaig pensar que van passar com coses curioses, no? Que nosaltres havíem de fer una pel·li sobre el canvi climàtic i la sequera i ens va ploure. I després vam anar a Argentina, a un lloc un llac salat que va destrossar tots els voltants. Hòstia. I després en arribar vam patir l'apagón. O sigui que d'alguna manera nosaltres som molt xulos. No, què va? Nosaltres som molt xulos fent coses i parlant de coses, però després hi ha coses contra les que no podem fer res. I s'ha de ser una mica humil també en això, no? I podem explicar coses, però no està per sobre de les coses que expliquem. Lo típic, ¿no? La realidad supera la ficción siempre, ¿no? Y tal. O igual he dicho algo que no tenía nada que ver con lo que tú has dicho, ¿no? Probablemente, pero me ha encantado. Creo que conviven. Conviven. Sí. En relación abierta també. I us vau conèixer a la pel·lícula o us coneixeu d'abans? Ui. Ens vam conèixer en profunditat a la pel·lícula. M'atreveixo a dir profunditat, Andrés. Perquè sou pare-filla de la pel·li. Sí, faig un resum perquè, o sigui, la pel·lícula al final va de... Perdó, és que en dues frases es pot arreglar i no sé si ha quedat molt clar. Que la pel·lícula, a part d'estar en un futur distòpic que és el 2050, on hi ha una crisi d'aigua molt important, també hi ha una... Tot es situa en la relació zero harmònica d'un pare i una filla. Llavors, són les dues coses. En un context climàtic molt fatal, també hi ha una relació molt fatal d'un pare i una filla que sou vosaltres. Sí, que som nosaltres. També hi ha el Carles Francino i altres tants actors que tenim al costat. Carles Francino, Elena Gadel, Miqui Núñez, Carlos Cuevas... I Lluïsa Mayol. Sí. Pues estic llegint el pòster. I més actors que no tenen una participació tan prou necessaris per... Jo al cine sempre el comparo amb un castell. Si la gent de sota no d'allò, caiem. I aleshores moltes vegades no es miren prou els personatges petits, però els personatges petits són els fonaments dels personatges grans. I crec firmament en això. Sí, que bonic. Una feina en equip. Llavors, heu escorregut una mica el bulto de si us coneixeu d'abans. Llavors... No hi ha cap problema. No, el que passa és que l'Eli ha dit de dir una cosa abans, però no ens estem escapant. De la peli? Sí, ens coneixíem per amics comuns. Havíem fins i tot col·laborat en un vídeo, em sembla, d'uns col·legues. Sí, és veritat. Rambalaya. Un videoclip xulíssim. Sí, molt xulo. I què fèieu allà al videoclip? Doncs cadascú feia el seu paper, era com una mena de trobada, una trobada com de teràpia o alguna cosa així, i el cantant, el Johnny, feia com el terapeuta i només cantava, i amb la seva cançó anaven canviant les nostres coses. Interessant, i ara us heu trobat aquí en un paper pare-fill. Vosaltres creieu que si fóssiu pare-filla de veritat, tindríeu la mateixa relació que la peli o seria pitjor o millor? Clarament no. Si mai tens la relació amb els amics que tens amb els teus pares. No, i a més que... Però si fos el teu pare... Quina opinió tindries com a pare? T'agradaria que l'Andrés fos el teu pare, Elisabet? M'agradaria muntar molt un grup de música amb el meu pare que toqués el cajón i... És veritat. No ens han deixat portar el cajón perquè toquessis. Però jo, si m'haguessis dit, jo l'hagués portat. No, però no ens han deixat pel soroll. Clar. Perquè retumba. Yo tengo sordina en el cajón, no pasa nada. Sordina. Clar, perquè no retumbi tant.
Tu sardina, no? Sardines. Vale, l'Andrés seria molt bon pare, ja ho has comentat, Elisabet, que t'agradaria tenir-ho, però al revés, Andrés, a ti t'agradaria tenir-ho de mare, Elisabet? De mare? Sí, no sé, vull... Esto está pillando una dimensión ja, una mica muy rara, rara, Sí, ¿no? sí, sí, Patológica sí, igual. Sí, no, una mica raro, no? Sí. Home, jo és que... És que no Tu vas tinc... ser un bon fill? Di que no, ja està. No? Clar, per això ets actor. Jo he sigut molt cabron tota la vida. Hòstia. I perquè els meus pares no hi són, però si parlessin diran, joder, menudo uno. Menudo uno. Però jo no voldria tenir l'Eli de mare. No? No, ja em va bé així, com està la cosa. Sí, ja està bé, sí. La pel·li l'heu doblat al castellà? No. No es doblarà, Els català 100%. El productor em va dir que no volia fer-ho. Que no, eh? No. I a més em sembla bé, i això em porta a pa negre, no? De sobte que arreu d'Espanya es pugui veure una pel·li en català subtitulada. També em remet a Merlí, no? Que de sobte dius, hòsties, Merlí a l'Argentina va fer que molta gent que tenia parents catalans, no? Com ancestres o no, directament s'ho posaven amb subtítols en castellà i han après a parlar català una mica. Hòstia, Me'n recordo... Heu estat a Argentina? Sí, vam estar uns dies a Argentina i me'n recordo que una nit, em sembla que una noia et va dir... Com es deia el teu personatge a la sèrie de Merlí, perdona? Tània. Tània, que et va dir, ets la Tània? Allà, a Buenos Aires. Hòstia! Ets la Tània? I potser m'ho estic inventant. Però... Sí, t'ho estàs inventant. No, és veritat. Sí, que no sé si li va dir en català o no. Vale, li va dir en català. Jo m'estimo més recordar que sí. Sí, no? I si és mentida, doncs és igual. Bueno, és bonic. Realitat i ficció, Hi ha hagut molta gent que ens ha dit que ha après català amb les sèries. Sí, és això el que volia dir. Aleshores, que no s'ha doblat i que... Que no es doblarà. Si es veu... No, en principi no. Es subtitularà, suposo, i tant de bo es pugui veure a la província d'Almeria en català, doblat al castellà. I que el rebenti el que no vulgui. Claro. Molt bé. Gràcies. Visca el català, tu. Bueno, visca Catalunya i visca el català. Més enllà de ser actor, Andrés, m'han comentat, tinc aquí apuntat, que tu tens una altra passió. Vàries. Que una és el jiu-jitsu. No. Aikido. Aikido. El jiu-jitsu és un art... Bueno, és un art marcial que ara mateix la variant brasilera està molt de moda. El Brazilian Jiu-Jitsu. Però jo el que faig des de fot més de 20 anys és Aikido. I què és l'Aikido, per ignorants com jo? És un art marcial que es va fundar entre guerres del segle XX, o sigui, entre l'any... Entre guerres? Sí, entre l'any 18, 20 o així, l'any 40 i pico. I era un senyor que va ser instructor de les forces especials japoneses a la Primera Guerra Mundial. Hòstia. I el tio el que va fer va ser com... va sistematitzar la manera de lluitar dels samurais aplicada al segle XX. Hòstia. Però el que li va passar és que després de que les bombes atòmiques caiguessin sobre Hiroshima i Nagasaki... Quina història, no? Sí, el tio va dir, què collons fot un samurai amb l'espasa desenvainada mentre cau una bomba atòmica a Hiroshima, sobretot si ell està a Tòquio, per exemple. Sí, no? No fot res. No, però és això, que de sobte dius, les arts marcials han de canviar, igual que la boxa neix quan dos senyors que portaven espasa diuen, deixem l'espasa i ho fem amb els punys, que hi ha una cosa com pacificadora en això, no? D'alguna manera, que no sigui mortal de necessitat, no? I una mica l'aikido i això, podem pensar en una manera de treballar l'art marcial ancestral japonès d'una manera pacífica o vers a la pau? I a mi això és el que em va enganxar una miqueta d'això, no? Aprendre a gestionar la violència, fins i tot la meva pròpia violència, que existeix. Has aplicat alguns dels coneixements de l'aikido a ser actor? Sí, de fet vaig començar a fer aikido com a entrenament per ser actor. Hòsties, que curiós, no? Sí, perquè jo vaig estar amb la Fura dels Baus fa molts anys i vam estar a l'Argentina i vaig veure un acte que feien al Puente de la Boca d'una companyia que es deia De la Guarda, que va néixer a partir de la Fura, i com a escalfament van fer una classe d'aikido i després es van penjar del pont, van començar a fer bogeries i tal, i dic, què és això? Això m'interessa. Hòstia. I va ser la primera vegada que... Que bonic, eh? Sí,
I aleshores, des de 2000... L'any 2000 vaig començar, em vaig lesionar i ho vaig deixar, i l'any 2000, això, i l'any 2005 vaig començar i fins avui. Ostres, 15 anys. Sí, de fet, el dia 13 de desembre, Ostres! que després vaig anar a felicitar l'Eli, que era el seu aniversari, em vaig examinar a tercer dan d'Aikido. Ostres, o sigui, estàs a tope, eh? Bueno. Només queda un dan i ja estàs ja no hi ha més, no? No, i tant, hi ha fins i tot desenes d'ans. Hòstia. Però ja són éssers superiors. immaterials. Ja ves. Però els profes que estan en actiu són fins a 8è dan. Hòstia. Elisabet? Sí. Bueno, jo li vull preguntar... Jo volia preguntar una cosa, que, perquè no està al guió, però sí que he vist que ahir va ser, o abans d'ahir, un acte on vas participar, un acte per Palestina, que era una cosa que no teníem apuntada, però que és interessant, jo crec. No, bueno, es va fer un concert molt multitudinari al Palau Sant Jordi per... Vas ser present a dalt de l'escenari? Sí, nosaltres vam llegir uns textos, o sigui, van tocar molts grups de música i hi havia molta gent participant. Va ser molt emocionant, va ser espectacular. No sé si algú d'aquí hi era, però jo ahir encara estava en recuperació perquè és espectacular. Va ser molt bonic i nosaltres no, res. O sigui, vam llegir una cosa que sobretot vam presentar el fill del Marwan Barghouti, que és un pres polític palestí que porta 25 anys a la presó, té una condemnació, o sigui, està condemnat a 40 anys de presó i té 5 cadenes perpètues. I va venir el seu fill a compartir la seva història. Sí, és molt heavy. I eren textos originals o... Vull dir... Sí, eren textos que s'havien escrit com per l'acte, com s'havien... Sí, com... Clar, jo això ho vaig veure al 3CAT, diguem, el resum del concert per Palestina, i clar, els participants del concert són bastant heavies, van ser el Morat, sense anar més lluny, Bad Gyal, Amaya i també, per sorpresa, Rosalia. La Rosalia. La Rosi. Tu això ho sabies o va ser també sorpresa per tu, que estaves allà? Sí, a mi m'havia arribat. Ai, va. Però... Com una professional no vas dir res. O sigui, al final era molt emocionant veure com tants públics de tanta gent convivint en un mateix espai. I vas poder parlar amb els artistes? Va haver-hi una mica de comunió o cadascú anava una mica a la seva? Sí, una mica sí. Em vaig quedar molt impactada amb un grup que era palestí. O sigui, em va agradar molt conèixer un grup que era palestí, que eren un grup de música de bastants músics que havien, evidentment, fugit de Palestina i vaig entendre que havien fugit d'un camp de refugiats que hi van estar gairebé un any i fa uns 7 mesos que han arribat aquí. Ostres! I em va emocionar molt poder parlar amb ells i conèixer-los i que al final tinguessin un altaveu de poder cantar davant de 18.000 persones, saps? Increïble, eh? Sí, molt emocionant. Que guai, que guai. Se le humedecen los ojos y todo, a la Eli. Es que es muy... Bueno, es que creo que no hay pa' menos. No, clar. Rubén. Una pregunta. La peli, tornem a la peli, Peli distòpica, peli que s'acaba el món, no tan així, però és una pregunta íntima. No, bueno, no íntima, no sé, una pregunta. Que és, què fareu quan s'acabi el món? Cuando colapse el mundo. Quin volantazo, Bueno, estamos ya en terreno. No que s'acabi de que explota, sinó que col·lapsa. Què faríeu? Està una mica allà, no? Per això, no ens estranyaria, no? Jo crec. Per això vull idees. Vull idees? Vull idees. Què estàs preparant, Rubén? No, per saber què faré jo. Jo és que realment sóc una rata de ciutat. Jo crec que moriré molt aviat si el món col·lapsa. Sincerament. Jo fa uns anys vaig estar a l'estat de Vermont, a Estats Units, i allà els nens petits saben canviar una finestra. Com? I saben fer coses per sobreviure, perquè clar, allà a l'hivern arriben a 40 graus sota zero. Hòstia. I si es trenca una finestra i no la substitueixes amb un vidre nou, la família mor. Sí. Aleshores jo duraria 5 minuts, suposo. Però, no sé, crec que estic obligat a pensar en els 5 minuts previs, no? En els 5 anys previs o els 25 anys previs, no? Jo crec que hi ha molta cosa a fer perquè el món no col·lapsi. I no sé, sóc molt gandul. Quan el món col·lapsi em deixaré morir. Bueno, ja està. Però abans sí que vull fer coses. Va.
Sí. Elisabet, no tens cap pla, no entenc? No... Bueno, no, està No bé. per ara, però estic d'acord en fer coses abans i Sí. en comprometre'ns amb lo important. Evidentment. Doncs és el moment de... Has preparat una secció, eh? 5 minuts queden, Sí, la podem llançar la secció? La tiramos? Sí. Farem un joc, perquè sou gent de la cultura, no? Gent de... I tu? Gent de... No, jo no. I tu també. I fins i tot tu. Tothom. No, tu no. És un joc que es diu Poesia o IA. I llegiré uns molt bé. textos i heu d'endevinar quina és poesia i què és IA. Brutal. ¿Estamos? ¿Entra música? Entra música de poesía. Vale, pues... Déjala. Tengo los textos aquí. Vale. IA. Ya las ves. Bájale. Vale, voy con el primer poema, ¿eh? Molt bé. Diu, te vi, milagro fue de mal gobierno... Espera, la idea és que endevinem si això és poesia de veritat o IA. Vale, intel·ligència artificial. Els poemes els has escrit tu, Rubén? No. Ah, menos mal. Ok. Vale, no volia que nos colases alguna història rara. Vale, voy. voy. Vale. Okay. Que nos quedan 5 minutos. Molt bé. Te vi, milagro fue de mal gobierno que un rostro hiciera motín a mi razón. Tu hermosura en rigor es traición con pasaporte falso al mismo infierno. Prometes cielo y entregas un invierno, vendes suspiros por falsa pasión, das besos fiados, cobras con desdén y llamas amor a un fraude eterno. ¿Esto qué? Muy largo, ¿no? Pues me he dejado la mitad. Hòstia. T'has deixat la meitat. Quina és la dinàmica? Ho hem de dialogar? Clar, Rubén, és la teva secció, dirigeix una mica. Tu què penses? Jo crec que és IA. Jo també. Jo crec que no. És IA. ¡Uy, Dios mío! Molt bé, gent de la cultura, ¿eh? Cultura 1, Irra el patán 0. 0. Ok. Vale, Monger 0. Calvos, precalvos 0. Venga. És quan dormo que hi veig clar. Home, pues fins i tot jo que m'he tret la ESO sé que és de veritat. Pero déjame acabar el poema. Vale, ok. He leído un verso nada más. És quan dormo que veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc al cor d'una petxina, sola font del Comallar i el jazz de la salvatxina, o la lluna que s'afina en morir carent enllà. Declamo fatal, ja t'ho dic. No, sí que... És poesia. Poesia. De qui és? Joan És poesia. Salvat Passapaït. Sí, passa palabra. Passapalabra. ¿Es aquest o no? No. Ah, no, qui és? JB baixa Foix. Ah. Tiene mejor naming en castellano, Verdaguer, clar. No, JB Foix, no és Jacint Verdaguer. És el poeta de Sarrià, té una avinguda molt gran. Uy, esto está petado, Sí. niño. Vale, fem l'últim. Fem l'últim. Bueno, ya hay un montón, pasa que estamos ya al límite. Venga, va. En gallego o en castellano? Declama. Què voleu? En gallec, en gallec. Jo el que vull... En gallec perquè no la pillarem, aquesta. Vale, va. I vull que... Dice... Vull que ho visquis, Vale. perquè ho estàs fent molt de pressa. Vull que Sí, la perquè- poesia s'ha de mastegar, s'ha de s'ha de viure. sí. O estàs a davant d'actors, pensa que és un càsting, pensa que... No, que no pensi que és un càsting. Bueno, però dóna-li... Vull que li No. donis un extra de corazón. Sí, això Un sí. extra de corazón. Pren el teu hòstia. temps. Pren el teu Vinga, va. temps. Dice... Pren el teu temps, col·lega. Dice... Una mica de reverb fins i tot? Ay, por Dios. Pren el teu temps, col·lega. Vinga, va, Te lo Rubén. daría para leer. Pensava que era per mi. Te lo daría para leer, ¿eh? Dice, en gallego, ¿eh? Dice, cando a luniña aparece y o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Quedan as veigas sin xente, sin ovelliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, os árbores sin cantores. Uau. Home, jo, fins on jo sé, no hi ha intel·ligència artificial gallega, perquè si no s'acabaria el món ja. Això no ho saps. Le preguntas a això una no ho IA gallega, saps. le preguntas y te responde con una pregunta. Efectivament. Això no ho saps. Jo dic que és de gent de veritat, que és carn i ossos. Però no estic segur. Jo dic que no, que és IA. Sigo, ¿eh? Medroso... Ah, que sí. Ah. ¿Qué es IA? IA, persona... Persona? Jo diria, Va que és, jugar, va jo diria que és una persona. Es IA. Vaya. No. Rosalía de Castro. Ole! Ah, qué chiste, ¿eh? Ha entrat. Rosalía de Jo Castro. pensava que seria Uxillo, Uxillo. no Boneira. Ah, no.
No, fem una última? Vinga, va, fem una última. Fem una última, vinga, va. Però vull que ho visquis, vull cor. ¿Es en gallego o es en IA? Es en español. Ah, vale. Dice: otra vez en el tren pensando que podría ser algo que no soy, una gotita de ese gotelé o el diente torcido de un tenedor. Hòstia. Aquest em sembla tan xorra que... Wow. No li falta raó, Jo crec que és de persona i tu has dit que no és teu, però és teu. Que és meu? Sí. No. És tan xorra que sí. ¿Qué es? Tic-tac. Yo digo que es una persona. Una persona. Y además, no sé si es poesía o canción. Ah. És canció, és cançó. ¿Verdad? És cançó. Real, esperem que és real. Eli, tu què dius? Jo voto en blanc. Vota en blanc. Vale. És un dret, també. És la lletra d'una cançó de... De qui? De Grupis. Del grup de la Eli. Vota en blanc. Ara entenc el vot en blanc. Així recitada, Està guapo. I encara hi havia més, eh? Sí, perquè, clar has cantat les dues primeres estrofes. Sí, perquè... No he escoltat més. Ah, hi havia més opcions. Sí. No, que hi havia més text. Vale. És divertidíssim aquest joc. Lo vamos a... Merci. Moltes gràcies. ¿Ironía o no? No. Ironía. Ironía. Molt bé. És veritat, Elisabet, que tu tens un grup? Luego hablamos de ironía. Vale. Ah, Diablo vestido de ángel. No. Ah, no. Què dius? Los chicos del barrio. Roquetas, 1982. Ah, hostia. Hay un niño que no sabe decir heroína y dice ironía. Cuando canta. Hi havia més poemes, però ja acabem. Ja acabem. Que aquí la gent vol marxar. Molt bé. I normal. I té gana. Té gana. Bueno, Andrés, Elisabet, moltíssimes gràcies per apropar-vos aquí a la bodega Calpé, per l'Aldea de Gràcia. Gràcies. Sempre que vulgueu. Sempre? Demà. Ui, que t'agafem la mà, Un fort aplaudiment per a aquests dos artistes. Merci. Tenim un pòster de la peli, no és aquest, però hi ha un altre pòster. La idea era sortejar-lo, però... Qui vol un pòster gratis? Vinga, ja està. Claro, tu mujer. Claro. Tu mujer no. Mira. Bueno, ja veurem què fem. Vale. Bueno, tenim una taquilla inversa. Si el que doni més li donem. Ok? Espavilada. Bueno, pues merci per... Moltíssimes gràcies a públic per venir. Gràcies per ayudarnos. Moltíssimes gràcies, Griselda, per deixar-nos aquest espai. Som l'Aldea de Gràcia, som el Rubén Tamayo i jo soc Israel Ross, un precalvo a vuestro servicio. I s'acabó. Fins aviat. Cambia de disfraz y la secta Ofelia va tras él, que sale disparado a más de 100. Son agentes secretos, destruyen cualquier plan, por diabólico que sea, y detienen al criminal. El super es el cerebro y la jefe de la guía, no perdona a sus agentes que comen las tonterías. Siempre juntos por el mundo van, buenos colegas los dos. Aquí están Mortadelo y Filemón, luchando con